Aquest cap de setmana, l'Alegria d'Andalusia s'instal·la al Parc del Fòrum per convidar-vos a gaudir de la festa i de la música. Arriba un any més la Fèria d'Abril. Passegeu per les casetes on tastareu menjar deliciós, ballareu sevillanes i sobretot trobareu bon ambient. És el que caracteritza aquesta trobada que ja s'ha convertit en cita obligada a Barcelona. Produccions locals i la millor collita internacional d'un tipus de cinema que no sempre és fàcil de veure. És el que us espera a la quarta edició del Festival de Cinema d'Autor de Barcelona. El festival ofereix una seixantena de títols on es combinen directors de referència i autors debutants. A més, es reforça la presència de directors i el diàleg amb ells a través de xerrades i tallers. Ja fa 10 anys que un diumenge d'abril centenars de persones es posen el barret i surten al carrer. Aquest any ho podreu tornar a fer amb una nova edició de la Passejada en Barret. La cita comença a la Rambla de Catalunya, a l'alçada de Diagonal, i acabarà a la plaça Universitat. A més, el Centre d'Artesania de Catalunya acull l'exposició Joies al Cap, barrets del segle XXI. Artesania, espectacles, teràpies naturals, tallers i activitats són només una mostra de tot el que trobareu a la 19a edició de la Fira per la Terra. De nou, el Passeig Lluís Companys i el Parc de la Ciutadella són l'escenari on s'instal·la la Fira, que posa la mirada en la cura del planeta. Us esperen uns dies per no parar. Aprofiteu-los i gaudiu del cap de setmana.